Els sistemes polítics sorgits del liberalisme es van dotar de constitucions escrites que establiren la sobirania popular, la separació de poders en legislatiu, executiu i judicial, el sufragi i el parlamentarisme, i desenvoluparen les llibertats i drets fonamentals de les persones recollides en les primeres declaracions de drets de l'home. El liberalisme va establir com a llibertats bàsiques la llibertat de circulació o moviment de les persones, qüestió que estava força limitada en l'antic règim, la llibertat d'ofici i indústria, molt limitada per l'existència dels gremis originats a l'edat mitjana i les seves reglamentacions, la llibertat d'opinió o d'expressió, que incloïa la llibertat d'impremta, molt restringida en l'antic règim amb les llistes de llibres prohibits pels reis o el tribunal eclesiàstic de la Inquisició, la llibertat d'associació amb altres individus amb finalitats econòmiques, polítiques, culturals, laborals o recreatives, la llibertat de manifestació en defensa d'unes idees o d'uns drets, la llibertat religiosa o de consciència, la llibertat o dret de votar, la llibertat o dret a l'existència i a la seguretat personal i la llibertat o dret a un judici just i també la llibertat o dret a la propietat privada i el benefici sobre les activitats econòmiques personals. Més enllà del liberalisme polític, també hi ha un liberalisme econòmic que crea el sistema capitalista, recolzant-se en la llibertat d'ofici i indústria, en el lliure comerç o llibertat de circulació de mercaderies. Es considera Adam Smith, autor de l'obra La riquesa de les nacions, el pare fundador del liberalisme econòmic i també de la ciència econòmica.